Hola, veus, 4 persones més han mort per coronavirus en les últimes hores a la demarcació de Lleida. D'aquesta manera, la xifra de víctimes mortals ja és de 79. També s'han confirmat 46 nous positius, el que fa que el nombre d'infectats superi ja el miler. En les darreres hores han estat donades d'alta 37 persones més i ja són un total de 213 les persones que han superat la malaltia. El Ministeri de Sanitat ha lliurat 50 nous respiradors a 5 hospitals catalans per fer front a les necessitats derivades de la crisi sanitària. Una desena d'aquests respiradors els ha rebut l'Hospital Arnau de Vilanova, de Lleida. D'altra banda, el Departament de Salut ha decidit habilitar un hospital de campanya al pavelló 11 de setembre perquè pugui estar operatiu d'aquí a 2 setmanes. A més, està previst que el Parador del Roser sigui el segon hotel que aculli infectats per coronavirus, després que ja ho estigui fent l'Hotel Nastasi. Aquest dissabte, el president del govern espanyol, Pedro Sánchez, ha decidit prorrogar com a mínim 2 setmanes més l'estat d'alarma i allargar-lo fins al 26 d'abril, tot i que sense permís retribuït i, per tant, amb l'economia funcionant. Sánchez també aposta per construir uns nous pactes de la Moncloa, com els de l'any 1977, que van evitar la fallida econòmica i social d'un estat espanyol que estrenava el sistema democràtic després de la crisi del petroli. El president ha assegurat que ens trobem davant la gran crisi de les nostres vides, i és que, tot i l'alentiment en el nombre de contagis, les xifres al conjunt de l'estat continuen sent preocupants. S'han confirmat més de 800 morts més, que eleven la xifra de defuncions a prop de 12.000. També s'han confirmat més de 7.000 casos més en un dia i ja són un total de 124.736. Pel que fa a les altes, han incrementat prop de 4.000 en un dia i ja són més de 34.000 les persones que s'han recuperat.